5, 6, 7, 8. Dreta kickball change. Pas mitja esquerra, dreta pas, creuant, quart dreta, mitja, xatxa enrere amb la dreta, roca esquerra, preparem volta, mitja, mitja, xatxa esquerra davant. Ara el quart de volta esquerra fem un swivel amb la dreta i un coaster. Ara esquerra fem un swivel, esquerra amb coaster i pas dreta, mitja esquerra, pas dreta en pausa, girem dreta, mitja, mitja, dos estoms, esquerra, dreta i la dreta no deixa el pes per començar kickball change. 7 i 8 i 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dreta, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16, 17, 18, 19 i 20, 21, 22, 23 i 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 5, 6, 7, 8. Kickball change, pas mitja esquerra, dreta, pas creuant, un quart en mitja, xatxa enrere amb la dreta, rock, girem volta sencera, xatxa davant amb l'esquerra. El quart esquerra fem un swivel amb la dreta i coaster, swivel esquerra i coaster. Pas mitja esquerra, pas davant en pausa, girem volta sencera amb dos estoms, stomp, stomp, no deixant pes per començar. 6, 7, 8. Kickball change, pas mitja esquerra, dreta, creuem, quart dreta, mitja, xatxa enrere amb la dreta, rock friki, girem volta sencera davant, xatxa esquerra, el quart esquerra amb swivel i coaster. Swivel esquerra i coaster. Giro pas, mitja esquerra, pas, pausa, volta sencera, stomp up. Per començar, kickball change, mitja esquerra i pas, creu, quart, mitja, xatxa enrere amb la dreta i rock. Volta sencera davant xatxa, quart swivel, amb coaster dreta, swivel, coaster esquerra, pas, mitja volta, hold, sencera, dos estoms. Començaria el ball. Facilet, Final de la segona paret tenim un tac, d'acord? Taco. Que és, si tocaria ara, hem fet 1, 2, estem aquí. Faci el tac. Dos talons dret, esquerra, un de cada, taló dret, torno lloc, taló esquerra, lloc, pas mitja volta, dreta, mitja esquerra, pas dreta, mitja esquerra. Més dos talons més dreta, esquerra, taló dret i taló esquerra a lloc. D'acord? Ho conto. Mai seria el de la segona paret, el primer tac. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, giro 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, deixant el pes, comença tercera paret. L'acabarem en allà. La setena l'acabarem en allà. Què passa aquí? Farem gairebé el mateix primer tac, però afegint una volta més, o sigui que repetim taló-taló, pas mitja, taló-taló, pas mitja, afegim 4 temps més. Taló-taló, 5, 6, 7, 8, i taló dret, a lloc, i taló esquerra, la volta a l'esquerra, pas mitja esquerra, pas, i repetim tot això, taló dret, baixo, taló esquerra, pas mitja esquerra, el pes queda endavant a l'esquerra per començar la vuitena. 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Començaria el ball. El swivel, quan estem aquí, el primer swivel ja és una miqueta més lent, ja et ralenteix la música. Swivel, quart, coaster, step, swivel, quart, coaster, step, i la mitja volta, que la fem a l'esquerra, ho farem amb un pas slide. Pas slide. George Strait.
Pas mitjà, sencera, atenció, tacto, els talons, dreta, esquerra, volta, tornem-hi, repetim, talons i volta. Comencem! Tacte, quart, esquerra, volta, llibre, volta, mig, sencera, dos segons, pas, drop, Relasteix això. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Pas, mitja, pas. George Strait.